Doncs de moment, sincerament, amb una valoració molt positiva. Crec que ahir vam tenir una jornada en termes generals amb elements molt positius, amb un debat a l'informe de gestió que va ser molt ric, molt viu, però també amb un resultat molt contundent, amb una aprovació molt àmplia per part dels delegats i delegades i per tant amb un recolzament molt ferm al projecte que estem intentant entre tots construir i continuar desenvolupant. Jo diria pràcticament que d'una banda tant els mateixos reptes que té la pròpia joventut catalana com també d'una banda els propis reptes que té la política o la política d'esquerres, sobretot la política, diguéssim, el projecte que defensem els socialistes en general. Estem en un moment de retrocés, sembla encara, d'estancament de les forces d'esquerres al nostre país. El discurs neoliberal de la dreta està fent retrocedir molts avenços que pensàvem que ja eren permanents, que ja els havíem aconseguit i que estem veient que no tota fita, diguéssim, era permanent. I d'una banda també ens trobem amb una generació jove que mira amb una certa reticència i amb manca d'esperança al seu futur, i això és un tema que també des de la Joventut Socialista hem d'afrontar i hem d'abordar també en aquest 14è Congrés.